Bon dia des del Poal. Aquest és el poble de la meva mare i és on tinc jo els millors records d'infantesa, adolescència i joventut, perquè vaig néixer en una casa aquí als afores del poble, però aquí teniu l'església, que és de finals del segle XVIII, i sobretot Cal Castell, que és una casa que, amb motiu del tricentenari del 1714, doncs vam descobrir molts catalans que ens havien amagat la nostra història, que els germans Antoni Desvalls i Manuel Desvalls, que van ser els últims militars victoriosos en la Guerra de Successió, venien i havien nascut en aquesta casa. Per tant, doncs, jo també recordo dels meus primers records d'adolescència, amb bicicleta haver anat molt a collir fruita, és a dir, fèiem vida d'anar a les piscines, de jugar esports, però també durant el matí, migdia, tarda, doncs anàvem també al tros, que es diu aquí, i recordo haver anat molt a la Pera, a la Blanquilla, a la Pera Llimonera, a la Bona Lluïsa. Per tant, doncs hi ha diverses varietats de pera i després el juliol, després el préssic al juliol, la poma al setembre. Per tant, tinc uns records aquí bonics de quan era adolescent. També políticament vaig començar enganxant cartells de la Crida a la Solidaritat en aquestes parets, que les enganxàvem amb una escala perquè fossin molt altes i no les poguessin arrencar. Recordo amb una colla de xiquets del poble haver fet el meu primer míting aquí enganxant uns cartells que em va donar el Jordi Sánchez directament a Barcelona i que jo vaig portar al Poal per la festa major a finals d'agost, per Sant Ramon el 31 d'agost, i per tant, doncs aquí l'any 2015 vam fer un míting de Junts pel Sí, amb gent que venia d'Esquerra Republicana i de Convergència i Unió, i vam omplir tota aquesta plaça. Per tant, poc o molt, la meva vida ha estat lligada en aquest poble. També recordo haver donat suport a l'alcalde del Poal quan una empresa gran de la comarca volia construir una central de biomassa i tèrmica en el terme municipal, i quan l'alcalde va dir hi ha altres ubicacions millors i va decidir oposar-s'hi. En aquests 7 anys va tenir el suport des del Parlament Europeu de les preguntes que va fer la Comissió Europea, i al final, quan el govern espanyol va retirar els ajuts amb efectes retroactius a totes aquestes plantes, que no s'hagués construït, va estalviar també molts diners en aquesta empresa. I per tant, tot i no haver viscut aquí al Poal, m'hi he sentit sempre lligat, i he tingut també alguna nòvia, tot sigui dit, i per tant és un poble que poc o molt hi he estat vinculat, i de cara a la propera legislatura al Parlament de Catalunya, els interessos de la gent del Poal també seran els meus, com també de totes les terres de Lleida, el Pirineu i l'Aran.